Diputat, té la paraula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat senyor Josep Costa. Gràcies, president. Conselleres, diputades, diputats, som aquí per debatre una moció a favor de la repressió, presentada pel Partit de la Repressió. Per tant, lògicament, Junts per Catalunya hi votarem en contra i esperam també que ho farà una àmplia majoria d'aquest Parlament que representa el poble de Catalunya, que està àmpliament en contra de la repressió. La moció ens diu que hi ha uns presos per als quals estar a la presó és un privilegi. En d'altres paraules, que no tenen un càstig prou rigorós. Curiosament no els identifiquen, però s'entenen perfectament a qui s'estan referint. Entre d'altres, els diputats que ara mateix haurien d'estar ocupant aquests escons d'aquí. Ciutadans afirma que el govern de Catalunya dona un tracte privilegiat als presos polítics. Diuen que reben massa visites institucionals i demana la llista per poder assenyalar els que han anat a veure'ls. Mirin, em dono per assenyalat. Vaig anar-hi aquest dimarts. Vaig reunir-me amb el president i dos diputats del meu grup parlamentari, en Jordi Sánchez, que el seu escó és aquell d'allí, en Jordi Turull i en Josep Rull. Visitar-los és un dret que tenim tots els membres d'aquest Parlament. Molts ho han fet i tots ho poden fer. En paraules del conseller Turull, aquest mateix dimarts, un privilegi seria que en comptes d'anar-hi jo hi haguessin pogut anar les seves filles. Però resulta que per veure-les una vegada més ha de treballar una hora extra cada dia. En realitat, qui tracta els presos de manera injusta, de manera venjativa, és la justícia espanyola. Una justícia desprestigiada davant la societat i davant el món cada dia més. Un estat que ja s'ha posat en aquest tema al nivell de Turquia. I no em diguin ara que estic exagerant, que en els 47 estats del Consell d'Europa només n'hi ha dos que tinguin diputats a la presó. Un, com ja he dit, és Turquia i l'altre, efectivament, és Espanya. I com deia el portaveu del grup republicà, el Tribunal Europeu de Drets Humans ja ha hagut d'instar Turquia a alliberar un líder kurd que era diputat quan va ser empresonat sense judici. La sentència diu que mantenir-lo a la presó, impedir-li ocupar el seu escó i exercir els seus drets parlamentaris atempta contra els seus drets polítics, però també, i això és molt important, contra els drets polítics dels ciutadans que el varen votar. El sona? Efectivament. Això és el que estem patint aquí el 2008 a Catalunya. En definitiva, hem de votar en contra d'aquesta moció perquè a Catalunya el consens està en el rebuig a la repressió. Segons una enquesta recent, el 82% de la població de Catalunya estan a favor de la llibertat dels presos polítics. Això vol dir, ni més ni menys, que 6 milions de catalanes i catalans. I saben vostès quina és la dada més interessant d'aquest estudi? Que un 30% dels votants de Ciutadans també estan en contra de la presó preventiva, entre d'altres dels companys diputats d'aquest Parlament. Tots en coneixem, de votants de Ciutadans que estan en contra de la repressió. Jo me'ls trobo, per exemple, a la universitat, entre els meus exalumnes. I aquí, en aquest hemicicle, també hi ha diputats que ho reconeixen en privat. També n'hi ha. De fet, per representar fidelment els seus votants, avui 11 dels diputats, dels 36 diputats de Ciutadans, haurien de votar en contra d'aquesta moció. Sí, sí, 11 dels 36 haurien de votar en contra de la seva pròpia moció per representar fidelment els seus votants. Qui sap, si volen insistentment tenir la llista de les visites per descobrir si algun diputat de la seva bancada ha anat a donar-lo suport. És per això que els interessa tant? Mira, vostès tenen un problema, i aquest problema és el 30% dels seus votants, que rebutgen la repressió. I són capaços de menystenir-los per guanyar vots a Espanya. Són capaços de menystenir una part dels seus votants per guanyar vots a Espanya. Només així s'explica que es passegin per Madrid, com deia abans, amb un autocar vergonyós demanant mà dura. Mà dura amb els presos polítics, però no s'atreveixen a fer-lo circular per Catalunya, aquest autobús. Ja són com la resta de partits estatals. S'han convertit en el sucursal que sacrifica els interessos dels seus votants aquí per créixer en vots allà. Vostès reclamen més repressió, no en tenen prou.
I crec que hauríem de reflexionar, humilment. Convocar manifestacions a favor de l'empresonament dels adversaris polítics evoca coses molt lletges de la història. Reflexionin. Avui fa 43 anys de la restauració borbònica i potser és un bon moment per dir que si aleshores s'hagués fet net amb el franquisme, avui no estaríem patint aquesta indigna repressió. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.